Bé, doncs jo, no sé si ho saps, Pau, però jo tinc una secció en aquest programa. Tens una secció en aquest programa, eh? Sí. Que te l'ha donat el director o què? Sí, he parlat amb molt bé. ell, m'ha trucat, bueno, ha sigut una secció molt maca, molt... De què, de cuina o de què? Ja veuràs, no, és una mica general. General. És tot general. Molt bé, digues, què? A la secció es pregunta, es diu, i què? I per exemple és, i què les muntanyes? Les muntanyes? Sí. Quines? Les que més t'agradin, quines? Les del nord? Del nord de on? Del nord d'Afganistan. No les conec. T'agraden més les muntanyes? T'agrada més la platja? A mi m'agrada més la muntanya. Ah, tu ets més de muntanya, eh? Soc més de muntanya. Ara ja no em pujo, però de jove sí que em pujava. M'agraden les muntanyes. Ara les baixes, diguéssim. Ni això, Ni perquè això, abans s'han de pujar. Oh, M'agrada més l'ambient de muntanya que l'ambient de platja. els mosquits i tota... Hi ha menys gent, hi ha rius amb aigua fresca, no hi ha radiocassets, ni sorra, ni merdes, ni aigua salada. M'agrada ballar-me en un llac de muntanya, encara que estigui fred, a la platja no m'agrada massa. Hi ha molts bitxitos. Molts bitxitos. A mi em piquen tots. No, i a l'aigua no hi ha meduses que et rebenten les cames, no. Això no n'hi ha. Ni nens que salten des del un penya-segat que dius, mare meva, aquests nens. Ja. Sí. Bueno, sobra gent, també. Sí, bueno, ja. Els nens poder no, però sobra gent. Si n'hi ha que voluntàriament volen arriscar, sí. Qui sóc jo per dir-los que no? No, que saltin. Vull dir, les coses, la vida és així, és un cicle. Bueno, i tu què, les muntanyes? Jo les muntanyes... Molt bé, doncs fem un altre tema. Fins aquí les notícies. Què? No, les muntanyes jo crec que soc més de muntanya que de platja, el que passa que com que em piquen tots els bitxos... I a la platja no, Sí, m'agrada. Jo crec que és 50 i 50, mira el que et dic. 50 què? 50 dies a la platja, 50 dies a la muntanya.